La millor lliçó que he après a la UPC és que has de ser constant a la vida per aconseguir el que vols. Em dic Marc Ledesma i estic estudiant quart grau d'Enginyeria Electrònica Automàtica i Industrial. Durant quart de l'ESO estava indecis quin batxillerat estudiar, cap a quina carrera enfocar-me, però com estàvem fent un curs d'Arduino amb l'escola, vaig creure que el més oportú i com em va agradar molt aquest curs era estudiar Enginyeria Electrònica. Una de les habilitats que aprenem és a treballar en grup, a coordinar equips. També està molt bé el fet de que ens ajudin i ens ensenyin com crear una empresa, com gestionar les patents. I de cara més a l'enginyeria electrònica, hi ha certes competències, no? Com per exemple l'aprenentatge de com funciona una fàbrica, no? O amb braços robotitzats, i també d'altres com el disseny de circuits integrats, o de sistemes digitals, de circuits, d'adquisició de senyals, tractaments de sensors i tot això, i crec que t'engloba una mica tot, no? I t'ensenya una mica de tot. La meva experiència a l'UPCBG crec que és una de les coses més positives que he fet, no? Que més m'ha aportat. De fet, aquest setembre començaré el màster aquí a l'escola. Un somni de futur és quan hi hagi passat per l'empresa, no? Poder tornar aquí a l'UPC i retornar als estudiants i a la societat tot allò que l'UPC m'ha portat a mi.